Des que en 2020 l'Ajuntament de Xàtiva trencarà de manera unilateral el conveni de col·laboració amb l'associació Una huella en el corazón, el benestar de les colònies felines de la ciutat no ha estat exempt de polèmiques. Gràcies a la nova llei de benestar animal, avui l'Ajuntament compta amb una regidoria destinada únicament al benestar dels animals i, per fi, és el consistori responsable de la cura de tots els gats que habiten en la nostra ciutat. És per això que hem entrevistat a Susana Gomar, la regidora de Benestar Animal, i a Andrés, tècnic especialitzat, per a conèixer de primera mà com el projecte Satigats està treballant pel benestar de les colònies felines de la nostra ciutat. Conta'ns, Susana, després de tota la problemàtica que va haver en l'anterior regidora, com vau enfrontar vosaltres la creació de la regidoria de Benestar Animal quan vau entrar al govern municipal? A banda que ens agraden molt els animals, ens ho vam trobar com un repte per veure la situació que n'hi havia i que estava fent-se una feina molt bona i el que volíem era agrandar aquesta feina, posar en valor tota la feina que s'havia fet ja en lo dels comederos, els xupetins i tal, fer una red un poc més ampla, com el que hem aconseguit fins ara, que de 14 fins ara, de 14 voluntaris que tinguem, ara en tinguem 48. A veure, partim d'una base ja feta. De fet, Xàtiva és com un dels primers llocs on s'intenta posar un poc d'ordre en les colònies felines. Això al final acaba en un trencament de conveni en l'associació CES, però nosaltres quan entrem en força i en il·lusió i el que intentem fer és sobre aquesta base treballar. Ens vam posar en contacte amb tots els agents implicats, com eren els veterinaris, com eren CES, també ens vam reunir en elles, ens vam reunir en les persones voluntàries que n'hi havia, i a partir d'ahir vam començar a estudiar el projecte, a veure com l'encaràvem. I a partir d'ahir comencem a capturar, a esterilitzar, a retornar i comencem a aplicar el que és el mètode CER. I quin és el major obstacle en el que es vau trobar quan vau entrar? Obstacle vam trobar primer l'econòmic, que era el que és el pressupost, que estava ja tallat. Pensar que nosaltres vam entrar en juny. Aleshores ja el pressupost ja estava inclòs de l'altre any i de l'altra legislatura, i entonces en la dotació econòmica que hi havia vam tindre que fer molt d'encaix de bolillos, que se diu, molt per a poder afrontar tota la despesa que comporta el que són les esterilitzacions, les cures, les urgències que podien sorgir, i a partir d'ahir l'entrebanc, així va ser. I també la falta de gent que n'hi havia, de gent que n'hi havia per a tanta colònia, i que n'hi havia 14 voluntàries, que elles tenien les seues graelles, tenien l'Ajuntament, que estaven adherides al pla que n'hi havia aprovat per l'Ajuntament, i n'hi havia molt poqueta gent per tanta problemàtica que potser podien tindre en la ciutat. Al final és una tasca molt elaborada, això de les colònies necessita molt de temps, necessita molts mitjans, al final això repercuteix en un tema econòmic, i clar, això fins que no entres... En la nova llei de benestar aprovada, la llei vos obliga a tindre un cens de totes les colònies i tindre-los a tots identificats. Sabeu ja més o menys quantes colònies hi ha a Xàtiva i quants gats hi ha a la ciutat? Sí, a veure, gats en Xàtiva ciutat està sobre 600, més pedanies, Carraixet i Bisquert, que ahir és més difícil de comptabilitzar. L'assumpte de Bisquert és molt, molt difícil de comptabilitzar. I el tema de colònies, així tinguem sobre 45, jo diria 45, va oscil·lant. Les obligacions de la llei, aquesta llei està molt bé escrita, com si diguem, està molt bé redactada, però portar-la a la pràctica porta moltes dificultats, i això som conscients tots, des dels veterinaris, des dels ajuntaments, i el teixit col·lectiu té que ser també conscient de tot això. Tant això s'està fent el màxim que se pot des d'un pressupost municipal
més o més digne, se fa el que se pot, no se desatén i s'està intentant atendre el màxim que se pot dins de les possibilitats que tenim. Claro, perquè en la pèrdua de la subvenció este any heu destinat a benestar animal, a tema específic dels gats, uns 30.000 euros. I clar, per tota la quantitat de gats que ens heu dit que hi ha, 30.000 euros comptant que s'ha d'esterilitzar, que s'ha d'alimentar, que s'ha d'atendre urgències veterinàries, queda molt curt. Sí. Vale? Com afronteu en aquesta partida tan xicoteta pel problema tan gran? Com afronteu la necessitat de recursos? Pèrdua com a tal no la vam perdre, perquè aquesta subvenció nosaltres no la teníem. Entonces, la vam veure, que era una línia de subvencions que havia posat l'Estat, i vam voler optar a ella. Que ens van quedar molt poquet, sí, però no la vam perdre, perquè no la teníem. L'Ajuntament de Xàtiva, com a Ajuntament de Xàtiva de 30.000 habitants, de 100 punts que podia optar, que te dona la subvenció, que te dona per optar la subvenció, de les 100 punts que n'hi ha en les bases, com a molt pot optar a 70. I la línia que es va quedar la subvenció crec que van ser 72 o 73, o sigui, no haurem pogut entrar mai. Però, no obstant això, d'això 70 ens van quedar sobre 68, crec que va ser. Sí. Per optar a aquests 70, la milloria que tenien que fer era, en una de les clàusules que te posa, era que tingueres el compromís total d'esterilitzar a la meitat dels gats en un any, la meitat dels gats del municipi. Vull dir, això és impossible d'abarcar, i el que diu això diu una mentira. El que havies dit de com afrontem el tema dels recursos, a veure, nosaltres l'any passat, per exemple, partim d'un pressupost de 22.000 euros i al final ens hem gastat 32.000. Vull dir, el pressupost no és una cosa tampoc que siga... Nosaltres, ahí està la regidora, que és la que es baralla per a que es doten més diners. Pues a voltes de subvencions o de... L'any passat sí que van vindre d'impostos i de remanents, pues van vindre de dir, pues jo necessito un poc més per a benestar animal. Entonces és ahí tirar, no? I per part... La negociació política que portem... Sí. També t'he dit que els mitjans que tenim, vull dir, és impossible gastar-se tants diners, perquè tu tens en compte que nosaltres, per exemple, el que són esterilitzacions, han fet el primer de setembre... 167. 167 en portem, no? En 2 anys, pràcticament. O sigui, fem 4 captures per setmana. Això és molta faena, És molta faena i jo crec que és impossible, vull dir, encara que tingueren 100.000 euros, en la xarxa social que tenim i en els mitjans que tenim, arribem on arribem. I jo crec que estem treballant en una bona línia. De fet, tinguem a Marina, que la van contractar com a auxiliar veterinària, que és pel que dius, no? De la negociació i tal. Pues tinguem un programa per a poder fer, podem accedir, pues mira, nosaltres necessitem una tècnica en auxiliar veterinària, si potser d'una subvenció i tal, per a que ens tiri una maneta, que si voleu vos la presente. Marina és una auxiliar veterinària que la tindrem nosaltres un any i ens ajuda en el dia a dia de la gestió dels gats, de lo que és la colònia i del refugi. Conta'ns un poc, Marina, quina és la tasca que estàs fent tu així? Bueno, pues a part del refugi, d'encarregar-me pues, dels animals, pues, del menjar, del dia a dia pràcticament, pues, també pues, és el mètode Cena, que és pues, capturar el gatet, portar-lo a esterilitzar i pues, ja després tornar-lo. Ella també el que fa és també molta tasca de parlar amb els veïns, de la llavor pedagògica, com si digueren també. I fa molta tasca també de sondeig de llocs on hi ha possibles colònies, ajuda, sobretot, nosaltres hem prioritzat zones perquè al final el tema de capturar, esterilitzar i soltar
clar, tu tens que agafar una colònia, el que te diu és que tu tens que agafar una colònia i acabar en tota en seguida, no? O sigui, tota... Però, claro, si te queda un gat o dos gats, no vas a estar allí setmanes i setmanes per a que caiga ese gat. Clar. Vull dir, no pots perdre el temps en aquest sentit. Vull dir, ella va quan va ahir, perquè no el deixa d'intentar esterilitzar aquesta colònia, però se'n va a altres llocs que necessiten més Sí, esterilitzar. és molt difícil, perquè tu a lo millor un dia agarres dos gats i després estàs un mes darrere d'una gata i no la pots agarrar. Entonces, quan més queden en les colònies per esterilitzar, és més difícil agafar-lo. I després n'hi ha colònies que han eixit noves que estan tots per esterilitzar. I, clar, va ahir. N'hi ha que anar ahir. Conteu-nos ara un poquet com treballen el tema de les voluntàries. Què fan les voluntàries, quines actuacions fan... Això ho porto més bé, Quantes Andrés, n'hi que ha? aquesta gestió, Andrés, és el que... Això és jo t'explique com funcionem nosaltres. Val? Les voluntàries, n'hi ha diferents tipus de voluntariat. Hi ha el que només alimenta o la que només alimenta, després està la que alimenta i fa el mètode CER, i després està les voluntàries que, a part de tindre la seva colònia, el que fan és fer com d'acollida, de sociabilitzar gats, de possibles adopcions, treballen el tema de les adopcions. I el refugi temporal que tenim, venen, el netegen, cuiden els animals, i és un lloc temporal on gats que poden ser adoptables mentre estan en un període de temps curt i després van eixint per a poder ser adoptats. I és un lloc que necessitem tindre aquest lloc. Primer redactem un contracte, que no n'hi havia fins ara un contracte redactat per a la persona que s'enduga el gat. Redactem uns protocols d'actuació, que fins ara no n'hi havia un protocolat, sí que estava al pla, però no n'hi havia un protocol. I redactem també un protocol d'actuació policial. I jo també volia contar-te que, clar, no és vindre a adoptar un gat, endur-se-lo, no. Se fa una tasca per part de les voluntàries que jo des d'ací vull enviar, donar-los donar-les les gràcies, perquè la tasca no és fàcil, vull dir, és buscar a la persona, les publiques en les xarxes socials, que no teníem xarxes socials, hem fet xarxes socials, sí que teníem una web, que en la web se pot entrar i en la web sí que està penjat el protocol, n'hi ha una sèrie de preguntes, respostes curtes. Si te trobes un gat mort, què has de fer? Està ahí tot. Quines campanyes de sensibilització o campanyes d'adopció heu portat a terme i penseu portar a terme? Doncs primer, una de les campanyes que a mi m'ha agradat molt és la que hem fet en senyalètica. Ja que també portem la regidoria de mobilitat, vam decidir fer la senyalètica per a que la gent vegera que les haureu vist per la ciutat, que és com la de anar amb 20, o sigui, de fet ja se té que anar a 20 per dins de la ciutat, però anar a 20 perquè n'hi ha una colònia. No? També basamos en l'ordenança que tinguem en l'Ajuntament la senyalètica de no donar de menjar als animals si no eres personal autoritzat. I una de les campanyes que ara hem fet és el tema aprofitant el Dia dels Enamorats. El que hem fet és una campanyeta, nosaltres no, va eixir de Xatigall, de les voluntàries, van dir, estaria guai fer això, i res, han fet una campanyeta de esterilitzem el gat i posem el nom del teu ex. És una manera de manejar les xarxes i que la gent veja que s'estan fent coses i és una manera de que la gent intenti col·laborar. Després també tenim una campanya junt a la Mancomunitat que ens ha donat 4 contenidors, i el que estem fent és intentant, són contenidors d'estos de paper,
i ja tenen un forat i ja estan pintats i tal, però el que volem nosaltres és un poquet modificar-los. I després moltes xarxes socials, molt de moviment, molt de intentar posar en grups que n'hi ha en Facebook de València. A través de grups d'estos de València ha contactat molta gent de nosaltres, han vingut del Puig, de Sagunt, de Xiva, de Cheste. Sí que volem el que és intentar a veure si podem treure una línia d'ajuda per a que la gent individual esterilitzi. I, clar, ahí hi ha que veure com això se pot articular i que ens deixen fer-ho l'administració, perquè ja sabeu que l'administració té els seus entrebancs, no és tan fàcil. I una de les campanyes que has nomenat tu és la senyalítica. Sí que fa uns mesos, me recordo jo, que van publicar, que vau ficar les senyals i tal, però tot i això continua havent atropellaments. La gent va molt a pressa i es agafa i passa el que passa. Entonces sí que tinguem constància nosaltres que el que han demanat algunes persones són elevadors. Elevadors per la carretera, perquè la gent estiga obligada a reduir la velocitat. Vàdens. No, els passos elevats. Sí. Doncs en breu començaran, no sé si a finals a finals de març, podem posar ja, a finals de març comencem ja en la implantació en la ciutat. En la ciutat 38 passos elevats, més 4 més que se posaran les pedanies. Com heu vist, les colònies felines cada volta van millor, estan més controlades i està funcionant molt bé el que és el pla que tenim en l'Ajuntament i els protocols. Tinguem un equip potent, tinguem Andrés que gestiona tot això des de l'Ajuntament i res, si vos agraden els animals i vos agraden sobretot els gats, adreceu-se a la segona planta de l'Ajuntament i allí amablement vos atendrem i estarem per lo que necessiteu. Sí, tot aquella que vulgui vindre a col·laborar serà benvinguda, tot aquell que li agraden els animals. I des d'ací demanem suport, demanem conscienciació, saber que les colònies estem treballant per controlar-les, que això serà un procés llarg, no és un procés fàcil, i quan més implicada estigui la ciutadania, millor, més recursos i millor funcionarà tot. Bueno, estem així en Marisol, en sa casa, ella és casa d'acollida. Conta'ns, Marisol, quina és la teua experiència a l'hora de ser casa d'acollida? A veure, ser casa d'acollida, vamos, és una experiència brutal, perquè jo crec que és fonamental. Perquè dones un pas, salves una vida. Tampoc m'ho havia plantejat el ser casa d'acollida. El que passa és que me la vaig quedar perquè l'acabaven d'esterilitzar, va començar a tossir per la nit, entonces la vaig portar al veterinari i resulta que tenia una bronconeumonia. Entonces n'hi havia que medicar-la durant 12 hores, cuidats 24 hores, entonces en el refugi pues, evidentment no podia estar. I així la tinc ja 3 setmanes, fins que trobe una bona adopció. I com es porta ella? Com veus que els gats que són de carrer entren a casa, com veus que s'adapten? Marilyn ja era una gata abandonada. O sea, Marilyn ja la van abandonar en el carrer amb un saque de pienso. O sea, és una cosa brutal. I la veritat és que s'ha acoplat molt bé, però jo noto que són molt més agraïts que un gat que tu, per exemple, te l'hagis pogut criar. Bueno, són diferents, però no sé, és un sentiment especial que tinc cap a ells. I què li diries a tota la gent que està insegura, indecisa en ser casa d'acollida? Com els animaries tu? Pues que s'animen, que siguin casa d'acollida, que salven una vida, no salven 2, perquè deixen espai en un refugi a la gent als gats que són del carrer. Poden entrar al refugi i mentre tu tens acollits que s'animen, per favor, que és molt important per a ells.